La nova actualització de dades de CatSalut reflecteix una considerable quantitat de casos positius que no havien estat declarats. Segons informa el departament, un problema de comunicació entre programaris informàtics ha causat que un nombre de proves PCR no computessin fins ara en el sistema de seguiment de dades. Com a conseqüència, amb els nous resultats, s'ha disparat el risc de rebrot a Catalunya en general i a Terrassa en particular. A la ciutat, l'evolució d'aquesta xifra durant les últimes 3 setmanes s'ha vist alterada i actualment el risc de rebrot és de 342 punts, un índex que contrasta amb els 163 del passat divendres, quan encara no s'havia fet la integració de les noves dades. Aquest augment sobtat es deu al notable increment de casos positius declarats en el nou còmput del departament. A Terrassa, la xifra de persones que han estat contagiades per coronavirus des de l'inici de la pandèmia ha passat de 4.296 a 5.127 en només una setmana. La mitjana d'increment de casos cada 7 dies era de 246, mentre que en la darrera setmana han sortit a la llum 831 nous positius. Aquest fet porta a la conclusió que fins ara existia un decalatge de més de mig miler de casos que no estaven declarats. Al Vallès Occidental, el risc de rebrot s'eleva fins als 241 punts, mentre que la mitjana catalana se situa ara en 198. Per la seva part, Terrassa, amb 342 punts, és actualment el 12è municipi de Catalunya amb l'índex més alt. També segueix augmentant de forma preocupant la xifra d'hospitalitzats a la ciutat. Durant els últims 7 dies, el nombre d'ingressats per coronavirus ha augmentat en 32, passant dels 64 de la setmana passada als 96 d'aquest dilluns. A Mútua hi ha actualment 53 pacients ingressats a planta i uns altres 8 a la UCI, mentre que l'Hospital del Consorci Sanitari atén 32 malalts a planta i 3 més en cures intensives. Pel que fa a l'apartat de defuncions, a Terrassa un total de 278 persones han perdut la vida a causa de la pandèmia.